Fent campana, capítol final? Què serà aquesta cosa? Anem a veure. Funciona, oi? Hola a tots i a totes! Comença la calor i això vol dir que aquest és l'últim episodi d'aquesta temporada de Fent Campana. Ferran, et veig molt preparat, per les vacances. Què t'ha semblat aquesta temporada? La veritat que ha sigut molt bona temporada i hem disfrutat de l'art de la música i del teatre. També hem après molt sobre política, drogues i educació sexual. I aquest episodi no serà menys, perquè avui parlarem de les teories conspiranoiques. De teories conspiranoiques? Doncs parlant d'això, m'ha semblat veure els de segona realització que tramen alguna a la sala Maremar. Què dius, Ferran? Estan preparant l'obra de teatre que presentaran el 10 d'abril a la sala Maremar. No sé. Jo he escoltat moltes coses, que si una pedra màgica, que si diables... Que no, home, que no. Que l'obra es diu Tardeo en el Museo de Cera i és una paròdia a la nit del museu. Ah, sí? Doncs té bona pinta. Què, anem a veure-la? Sí, home, sí, anem. Doy entradas, pero me toca currar. Que sí, que no me importa. Mira. Aquí trobem el director i a la directora d'aquesta obra, veritat? Com esteu? Aquí estem treballant molt i anem amb molta pressa ara mateix. Molt bé, us robo uns segons, vale? Ens podeu explicar una mica com ha sigut el procés creatiu d'aquesta obra? Per la part creativa ens hem dividit el treball, ella amb els actors i jo amb la part tècnica. Llavors, en aquest moment vam haver de decidir quines eren les coses que més destacaven de l'obra, ja siguin els personatges, els moviments que tenen, que això ho va fer ella, i jo em vaig encarregar més de la il·luminació, el so i de donar un ambient que sigui tot relacionat amb cada escena de l'obra. Vale, i a nivell de l'acting dels actors, les actrius, com ho vau fer? Això us explicaran molt els guionistes, perquè per sort, com és una obra original, van fer tots els papers pensant a la gent que sortiria. I ha sigut fàcil en aquest motiu, després n'hi ha hagut coses més difícils, com potser parlar al públic i no parlar entre ells i coses així, no? Però molt bé, ha sigut molt dinàmic tot. Bueno, expectatives en general? Jo tinc bastant ganes que això surti bé i em sembla que sortirà bé. Jo, com que acabe, ja estic contenta. Doncs moltíssimes gràcies. Ara seguim a veure què més ens trobem, d'acord? Vale. Veniu. Adéu. Veniu per aquí, que hi ha una cosa molt guai. Mireu quina escenografia més xula. Diablo. Oi, aquí tenim el regidor i a la regidora. Hola. Hola. Com esteu? Bé, aquí, fent una mica de treball. Us faré unes quantes preguntes, us sembla? D'acord. D'acord. Com veieu la part tècnica de l'obra? A veure, jo crec que la part tècnica, al principi sobretot, va ser bastant difícil de plantejar-la, però he de dir que els nostres tècnics han tirat milles i ho han fet tot, la veritat. Nosaltres només hem coordinat tot, llavors no ha sigut massa difícil per nosaltres, ha sigut més el seu problema. Llavors, per la nostra part, nosaltres crec que estem bé. Alguna dificultat? Expliqueu una mica, si voleu. A veure, a nivell tècnic de problemes, el que tenim és que, com que aquesta sala és la sala Maremar, que és molt pública i venen moltes persones, sobretot tocaven molt la il·luminació. Llavors, els nostres tècnics de llum han hagut de reconfigurar i enfocar tots els focus cada dia que entràvem. Llavors, això és com una mica difícil, però ho arreglen en 20 minuts perquè tenim uns cracs d'il·luminació. Llavors... Això està molt bé. Això igual ho heu pogut solucionar, no ha sigut gaire... No ha sigut gaire problema.
una mica de... parlant Clar, tot s'arregla. sempre hi ha aquestes coses, però jo crec que bona feina, no? Sí, de En moment... general. Veurem la setmana que ve l'obra, però de moment... No, creiem esperem que bé. Esperem. D'acord, doncs jo em despedeixo. Que vagi molt. Ara entrarem a la sala on els de segona realització ja estan fent els assajos, estan preparant l'escenografia, ja està tot en marxa. Anem a veure què ens depara la vida. Molt de moviment, veiem aquí gent... venid por aquí, que vamos a enseñaros aquí lo que es el teatro. Vosaltres qui sou? Quin rol teniu a aquesta obra? Somos los guionistas de Teatro en el Museo, los que de esta obra del colegio. Y bueno, I sou els guionistes, d'on ve la idea de l'obra? la idea empezó viendo a la gente de primero de realización, de segundo, el año pasado, que hizo su obra. La vimos y nos gustó mucho porque era rompedora y como que luego fuimos al bar y tal y estuvimos hablando de ideas. Y ese momento, pues hablando de lluvia de ideas, pues es una idea que lleva un año entero creándose y al final de este año ha sido el momento de hacer el guión. Y ahí es cuando hemos hecho el guión y cuando hemos decidido, pues... O sigui, la idea la teníeu prou clara, des de ja fa. Sí, desde el principio. I en el moment d'haver d'escriure el guió, quines dificultats vau tenir? Hubo muchas dificultades porque el primer guión que hicimos no pasó el corte y tuvimos que cambiar muchas cosas. Pero bueno, la historia quedó intacta, así que tuvimos que hacer arreglos y tal, pero de todo se aprende y el guión que ha quedado es muchísimo mejor que el primero que hicimos, así que contentos. Bueno, això està bé. Llavors, què li diríeu a la gent que vindrà? Pues que se lo va a pasar muy bien, que es una obra divertida, que está hecho para la gente que se quiere pasar bien y que vengas a verla, que A disfrutarla. Y que es una obra, pues, que muchas gracias a Sala Maremar, muchas gracias a la Mercè, a las profesoras, Sobre todo. y nos vemos el 10 de abril. Damas y caballeros, en breves momentos dará inicio a nuestra función. Está dando la bajona, en verdad, ¡Diablo! ¿Cómo tú? Soy Fran Cuesta. Y lo primero de todo, soy español. ¿Dónde está el quilombo? Se ha muerto, boludo. Veamos. ¿Un Maradona que mide más de 1,60 m? ¿El Luigi y el Mario con el bigote del chino de €1? Vos que no. ¿De Neville? ¡Gen no! Yo me voy a cara ahora mismito en este mismo instante, brother. Que no quiero ningún problema. Si ustedes quieren pizza al lado, hermano, venga conmigo. Como sea el diablo de verdad, estamos jodidos, Escóndete, corre, creo que están viniendo. Que no me grites, señora, que estoy de resaca. Asqueroso ya. Y cumplir mis sueños ya. Claro que sí. ¿La mágica? Que levante la mano. ¿Nadie? Capra, omni, tempore. A ver. Tardeo en el museo. Hell yeah. 1939, aula 7. El museu? Res té sentit, Nerea. Que si l'aula 111, que si la pedra màgica, que si fent campana... Ferran, estàs bé? És que des de que hem anat a veure l'obra que està super raro. Doncs parlant de l'obra, ha sigut la millor obra que he vist en la meva vida. De fet, mira què m'han regalat. La pedra màgica. Ah, bueno, està xula. Espero que no sigui màgica de veritat. Doncs pot ser de veritat, perquè durant tota l'obra han estat parlant de relíquies màgiques, com l'Arca de l'Aliança. Sí, és que aquestes coses són molt interessants i és una llàstima perquè durant la història s'han anat perdent un munt de coses. Hi ha algunes que són mites, però hi ha altres que tenen part de veritat. Doncs per això he decidit parlar amb un psicòleg, amb l'Àlex López, que vindrà aquí a resoldre'ns tots els dubtes. Avui tenim amb nosaltres Àlex López.
un graduat en psicologia. Què tal estàs, Àlex? Molt bé, i tu, Ferran? Molt bé. El primer de tot m'agradaria que et presentessis una mica, així que comenta'm. Sí, bueno, jo sóc l'Àlex, vaig estudiar la carrera de Psicologia i després he fet un màster en Gestió dels Recursos Humans en les organitzacions i m'apassiona una mica el tema aquest de teories conspiranoiques perquè m'agrada molt investigar i veure com es comporten els éssers humans en la societat. Vale, llavors em podries explicar què són les teories conspiranoiques per tu? Sí, bueno, més que per mi és un fet objectiu el que són les teories conspiranoiques. Les teories conspiranoiques són explicacions alternatives de la realitat. O sigui, bueno, m'ho pots explicar una mica més? O sigui, són coses que s'inventen, coses que estan dites per algú, en què consisteixen? Sí, per exemple, tenim una realitat que és X i una persona adopta un discurs alternatiu a aquesta realitat X i ell veu la realitat com Y, per exemple. Vale, o sigui, seria... Jo, per exemple, he escoltat la teoria de Montserrat amb els nazis i el Santo Grial. Sí. És real o... Bueno, diuen que jo considero que no. Perquè bueno, és una història una mica rocambolesca. El Hitler va anar a Montserrat perquè suposava que estava el Santo Grial en aquesta ubicació i per guanyar poder i per aconseguir l'eterna joventut es pensa que va arribar allà, però jo no creo en teories conspiranoiques. Jo sóc una persona més objectiva i de dades. Ok. Llavors, em podries dir quin tipus de persona és la que acostuma a creure en aquestes teories? Sí, jo que selecciono personal, per seleccionar personal moltes vegades al candidat li passem un test de personalitat i jo considero que hi ha dos tipus de persones. Una persona que té un pensament més objectiu, més analític, que es basa en fets i en dades, i després tenim un altre tipus de persona que per establir el seu coneixement no necessita aquestes dades, sinó que té un pensament més intuïtiu o més emocional. I jo crec que aquest tipus de persones són més susceptibles d'acabar creient en teories conspiranoiques. Però normalment aquest tipus de teories estan solucionades en fets. Per què segueixen creient aquest tipus de persones, aunque estigui comprovat que no és real? Perquè ells creen uns fets i un raonament que ells creuen que pot ser objectiu, tot i que s'allunya del discurs tradicional, però ells creen una mena de relat que per ells té sentit i que comparteixen, que és, com comentava, alternatiu al real, i ells pensen que el discurs oficial, el real, és aquell que no és real, que està manipulat, i la construcció alternativa que ells han fet amb altres tipus de raonament és el que consideren que és real. I creus que també pot vindre a través de la desconfiança als que tenen poder? Sí, moltes vegades en països on hi ha més inestabilitat política, que potser hi ha corrupció o altres tipus de conflictes i també per condicions socioeconòmiques, aquest tipus de teories conspiranoiques és on pot proliferar més. Per exemple, a Hitler amb l'Alemanya nazi, on els jueus eren l'enemic, eren el causant de tots els problemes, i això va ser degut a un moment de crisi i ells van agafar aquest discurs d'odi per justificar i per buscar un enemic en aquest moment d'inestabilitat política. O sigui, llavors, a través d'una desconfiança, en aquest cas a Hitler, hi ha altres tipus de persones que són com del segon tipus que ens has parlat, que crea històries i les van divulgant, no? Sí, exacte. És com una bola de neu. Comença amb una persona, després amb dos, amb quatre, és a dir, el creixement és exponencial. Llavors, a medida que el grup guanya força, es propaga amb molta facilitat aquest tipus d'idees. I per què creus que es propaga tan ràpidament? Jo crec que és per un sentiment de pertànyer al grup. És a dir, si tens un grup en el que són habituals aquest tipus de teories conspiranoiques, la persona, per sentir-se integrada i per sentir-se que pertany al grup, adoptarà aquest discurs per anar alineat amb el pensament del grup. I parlant de grups, quines conseqüències ens podria portar creure en aquestes teories conspiranoiques tant grupalment com individualment? Individualment, jo considero que la persona pot terminar desenvolupant idees, per exemple, paranoides, de persecució envers l'enemic que han creat en el seu relat,
I grupalment es poden donar moviments sectaris que principalment el que fan és allunyar a la persona del seu grup habitual, és a dir, fan que trenqui llaços amb el seu entorn, amb els seus amics, amb els seus familiars, i se'l porten cap al grup sectari i el que fan és allunyar-lo perquè perdi aquest contacte amb la realitat i agafi la realitat alternativa perquè només es rodearà amb gent que té aquest tipus de pensament. O sigui, s'arriben a crear sectes que pensen en aquestes teories. Sí, exacte. I com et dic, el principal funcionament d'aquest tipus de secta és que allunyen a la persona perquè perdi el contacte amb la realitat i pugui ser absorbida per la secta. O sigui, per què creus que una secta vol que una altra persona deixi de creure en la realitat i cregui en aquestes teories? És una qüestió d'influència i de poder i de transmetre la teva veritat a més persones. Mentre més persones, més poder tens. Llavors, és un tipus de relació de dominància. Moltes vegades en les sectes el que fan és, amb els membres, li fan pagar una mena de tribut o li imposen certes regles per això, per un tema de poder, de dominància i de controlar els teus adeptes. I creus que et pot arribar a convertir en una forma d'identitat? A què et vols referir? O sigui, com que deixis de ser qui eres i siguis... que obsessionar-te tant amb aquestes teories i deixar de ser qui eres per ser algú diferent, agafar una altra identitat. Jo crec que més que agafar una altra identitat, agafes un altre tipus de pensament, ja que la personalitat és bastant estable al llarg dels anys. Sí que és veritat que hi ha certes dimensions que fluctuen amb el pas del temps en les persones, però normalment la personalitat és una cosa bastant fixa de l'individu. Llavors, no crec que es canvi la identitat, sinó el tipus de pensament, i això fa que el pensament influeixi en el comportament. Però la personalitat de la persona en si no varia tant. Vale. I si en aquest cas t'arribés un pacient que tingués aquest problema, com el tractaries? Primer de tot no el tractaria com un boig, ja que probablement ha sigut captat per una secta. Llavors, primer li faria entendre les causes i les motivacions que potser l'han portat a acabar tenint aquest pensament alternatiu. I el fet que estigui a consulta ja és un pas, ja que ell ja és conscient que hi ha un problema, llavors seria molt més fàcil el tractament. Ostres, doncs moltes gràcies, Àlex. Fins aquí totes les preguntes i fins aquí aquesta entrevista. Així que moltes gràcies i ens veiem al pròxim capítol de la Mercè. Bueno, què, començarem a gravar en algun moment o què? Encara no podem, no ha arribat el Ferran. Però és que l'estic trucant, no m'agafa les trucades des que ha tornat de l'entrevista, que està superraro. A sobre no para d'escriure coses a la pissarra aquesta. Illuminati, Juventud Eterna... Espera, això és Montserrat, hi ha una data aquí? Ostres, no. Què fas? On vas? Que no, que sé on està el Ferran. On? M'emporto un càmera. M'has portat aquí sense saber què estem buscant. Em pots dir què fem? Ens estàs trucant de podcast, sisplau, Nerea. Estem trucant de podcast i tenim que anar ja. Que no, que estan passant coses rares des que hem sortit de veure l'obra. No. No tenim temps, hem d'anar a buscar el Ferran. Estem a Montserrat i crec que és per aquí, perquè les imatges que hi havia a la pissarra jo crec que coincideixen bastant amb aquest lloc, no? Sí. Però què estem fent aquí? Que no, calla. Has escoltat allò? No, què dius? Que sí, són les veus del Ferran. Ens fotrem fora de la feina, per tot això que estem fent. Hem de tornar ja. Hem de trobar-lo, A veure... Què cosa està fent aquí, Ferran? Ei, hola! Hola. Estem buscant un jove, crec que necessita ajuda, no sé què fa aquí. Has vist alguna cosa? No, crec que no, però... Tu no ets la de Fent Campana? Sí, no? Ets la... Com es deia? Nerea. Nerea, no ets tu? Sí. Podem fer-nos una foto, sisplau? Coneixes el Ferran? Sí, clar, de Fent Campana, clar. Sí, clar. Què passa amb ell? Aquí, està per aquí. Per què? No, jo no l'he vist, No? No l'he vist. Per què? No sé, jo sé que hi ha alguns personatges per allà fent algunes coses rares i estranyes, Vale. no sé. Però el Ferran no l'he vist. Vale, gràcies. No sé, busca per allà. Vinga, adéu.
Serà el Ferran? No crec, no? No. La secta? No. El Ferran. Què va, què va? Anem. Hem de trobar-lo, No podem marxar sense el Ferran. No, para, Que no, Nerea, que no. para. Que no, que estan passant Jo no coses continuo més, rares. o sigui, això és tot molt raro, o sigui, estem aquí, No. no sé on estem, no m'estàs dient res, jo, de veritat, no puc continuar així, Que no, hem de trobar el Ferran, de veritat. Estan passant coses rares, en sèrio. Mira, perquè estàs parlant, però si no... Sí, anem a buscar-lo. Anem. Allà hi ha gent, Què? Sí, hi ha gent allà. No serà el Ferran, no? Anem a veure. No sé. Hòstia, fa mala pinta, Quin mal rotllo. Potser saben on està el Ferran. Ferran? Nerea, arribes massa tard. Què fas? Què és aquesta secta? Vine ja. Nerea, estic trobant respostes. Respostes a què? Escolta'm, que ens estan esperant al plató. Nerea, això no pot acabar així. Haig de trobar respostes. Les respostes no arriben quan les busques, sinó quan estàs llest per rebre-les. Escolta, estem a l'últim episodi de podcast. Me fas venir a la muntanya a buscar-te. Vine, ens estan esperant, en sèrio. Nerea, les respostes estan aquí, a l'escola de Montserrat. L'altre dia no va ser una entrevista normal, sinó va ser un crit. Un crit a què? Para ja. Deixa el show, treu-te la bata aquesta, anem. No, Nerea, segueix-me, que tindrem campana eternament. Tres, dos, un... Qui ho diria? Hem arribat al final. Sí, sobretot després de la turra dels de política. Ferran, però com dius això davant de les càmeres? No has après res en 7 episodis? Ai, Nerea, ens ho hem guanyat. De fet, mira què t'he portat. Això ho podem veure aquí davant? Sí, m'ha donat la muti. Té, anda. Agafa. Fica't. Doncs brindem. La veritat, Nerea, m'ho he passat molt bé fent de presentador. Jo també, Volíem agrair-vos a totes les persones que heu fet possibles aquesta temporada. Així que gaudiu de l'estiu i passeu-vos molt bé. Fins aquí la tercera temporada de Fent Campana! Campana!